El meu nom és Gonzalo Fernández García. Des de que tinc records que faig coses una mica rares. El projecte era bastant simple, pujar un 8.000 sense xerpes ni oxigen i fer-ho de la manera més simple possible, i això a mi és el que em motivava. Un grup de 5 alpinistes joves del Pirineu, vam congeniar superbé i vam fer una bona pinya. La veritat que no te n'adones de lo gran que són aquelles muntanyes fins que no les veus una mica cara a cara. Últims metres. Pel cim.